Aquest matí, a la roda de premsa, el senyor Infiesta ha dit un museu ha d'estar viu. Doncs crec que avui el MEAM, a part d'estar viu, el que està és molt i molt content. Així, el que ens toca a nosaltres és gaudir de tot això que hem organitzat. Li cedeixo la paraula al senyor José Manuel Infiesta, president de la Fundació de les Arts i els Artistes i director del Museu Europeu de Rondel. Gràcies. Hola, estimats amics. Avui inaugurem una nova exposició del MEAM. Veig moltes cares conegudes, cares que fa un any i mig, una mica més, estaven aquí amb la inauguració del museu. Estaven amb nosaltres, ha passat un any i mig llarg i tornem a ser-hi aquí. Estem encara vius, el qual avui dia és un gran èxit. Amb aquest any i mig hem aconseguit que el museu hagi funcionat força bé. Hem aconseguit que vagi sent conegut a la ciutat, que vagi funcionant molt bé a les xarxes, que estigui molt reconegut. Hem aconseguit que la gent que ve surti contentíssima, que ens feliciti per la filosofia del museu, per el que s'hi veu, per la integració que hi ha, per l'aire modern que s'hi nota, que pots passejar, que pots parlar, que pots fotografiar, que no sigui un museu rígid com els museus oficials, que sigui un museu de casa, que la gent s'hi trobi bé. Hem desenvolupat en un any i mig una activitat important. Penseu que fem 120 concerts a l'any, que és una quantitat important. Fem tallers d'infants, fem rodes, fem seminaris. Vull dir, realment crec que per ser el primer any i mig, que sempre és el més difícil, no ho hem fet pas malament del tot. Avui inaugurem una exposició que crec que és important, és un segle d'escultura catalana. Que jo sàpiga, no vull parlar ex càtedra, no s'ha fet mai una exposició d'un segle sencer. S'han fet exposicions de generacions, de monogràfiques, però tot un segle de la cultura, ni de pintura ni de literatura, s'ha fet mai. Aquesta exposició inclou tots, o ben bé tots, els artistes del segle XX i comença pel final del XIX i acaba amb el XXI. Comença pels mestres, els grans mestres internacionals, el Rodin, el Meunier i el Mayol, amb els que ens van inspirar els nostres artistes. Comença pels últims del segle XIX, després tenim diverses sales amb els modernistes, el Blai, l'Arnau, el Clarasó. Tenim la gran sala del Llimona, el mestre dels mestres, que per molts de nosaltres és el number one. I després tenim l'Albert Escaler, el Borrell Nicolau, el Otero, etc. A la planta de dalt tenim el noucentisme, tenim el Julio Antonio, tenim el Clarà amb la seva sala, tenim el Casanovas amb la seva sala. Considero que és un luxe que cada escultor tingui una sala per a ell i que no tingui 4 peces de segona, sinó que tingui les peces de les més rellevants que hi ha. Tenim la sala del Manol Hugué i el Dunyac, tenim la sala del Jou de Sitges, el Duran, després tenim la sala del Gargallo, tenim després